Bon dia a tothom. Bé, novament presentem un pressupost fruit de l'acord municipal d'esquerres que vam signar entre els dos partits que conformem el govern l'any 2019. Hem de recordar que el darrer d'aquest mandat, 4 pressupostos que hem aprovat conjuntament fruit de d'aquest acord de govern d'esquerres, i ho posava també, ho ressaltava l'alcalde, no? En un context d'inestabilitat política, econòmica i social, crec que s'ha de posar de relleu i posar en valor el fet que a Mataró tinguem un govern compromès, un govern cohesionat, que governa per a tothom, no? I que a més treballa per millorar la vida de les persones que viuen a la nostra ciutat. Jo crec que tot això en un context en el que hem vist també fins i tot a Mataró en altres moments, veiem el que està passant a la Generalitat, crec que cal posar-ho en valor i crec que en aquest sentit també cal posar en valor que des d'en Comú Podem ha estat també clau per a aquesta estabilitat dins d'aquest govern. Com s'hi referia a l'alcalde, l'any 2023 és un any en què jo crec que calia ser més sensibles que mai donat el context social i econòmic que tenim per endavant, no? I per això hem cregut convenient congelar els impostos, però al mateix temps assegurant uns pressupostos que permetin el blindatge de l'escut social també a nivell local, també a la nostra ciutat. És a dir, uns pressupostos que garanteixin i millorin els serveis públics, com la neteja, la seguretat, però que també aposta per ampliar les escoles bressols o la millora del servei d'atenció domiciliària o l'habitatge, i al mateix temps crec també molt important que segueix invertint en la recuperació i la transformació econòmica de la ciutat per generar oportunitats per a tothom i per generar sobretot una ciutat atractiva que generi llocs de treball de qualitat. Per apuntar i concretar una mica més els punts del que des d'en Comú Podem hem volgut posar l'accent. M'hi referiré a 4 punts. Primer, la millora de l'accés a l'habitatge, la millora dels serveis públics locals, el fer de Mataró un referent en polítiques verdes i en garantir noves oportunitats de futur per a tothom. En el primer punt, en l'àmbit de l'habitatge, crec que el salt que hem fet a nivell d'aquest govern ha estat històrica a la nostra ciutat, i el 2023 justament és un any on aquestes polítiques que a vegades necessiten d'un temps de maduració consolidarem i veurem moltes coses, no? Hem vist fa unes setmanes tancàvem el projecte Lloguem, el projecte europeu que hem sigut referents, un projecte molt premiat a nivell de tota Europa. Vam veure també com signàvem l'acord amb l'Incasòl, que generarà 60 habitatges de lloguer assequible a la Ronda Barceló. I l'any que ve, què veurem? Veurem, per exemple, l'adjudicació de la nova construcció d'habitatge al carrer Churruca, amb més de 60 habitatges de lloguer assequible, que ja està en el procés final de licitació que està incorporat en aquests pressupostos. Veurem també l'aprovació definitiva del 30% d'habitatge de protecció oficial a tota la ciutat, al sòl urbà consolidat per generar més habitatge de protecció oficial. Veurem també la projecció de l'edifici d'habitatge dotacional al carrer Muntanya, que generarà 16 nous habitatges temporals pensats per a gent gran del barri i de la ciutat perquè puguin viure de forma autònoma i que preveu una inversió de 2,3 milions en total, i això també quedarà reservat per a aquest projecte. I veurem també les adquisicions en diferents eixos de la ciutat, que tenim incorporacions d'habitatge a l'Eix Herrera, a Ernest Lluch i al sector de la Prades, que generaran 20 habitatges més. El segon element us parlava de la millora i l'ampliació dels serveis públics a nivell local. S'hi referia a l'alcalde també, un 30% més per tenir cura de la nostra gent gran i de les persones dependents perquè puguin seguir vivint a casa seva de forma digna, o amb l'ampliació de 5 aules d'escoles bressol per poder garantir l'increment de la demanda per la gratuïtat del P2, o amb la millora també de recursos que fem al Centre d'Informació i Recursos per les Dones per assegurar que totes les dones de la nostra ciutat sentin l'acompanyament, l'assessorament necessari en moments difícils que hagin de patir. El tercer element us parlava de la lluita per combatre la pobresa energètica i la transformació cap a un model de ciutat més sostenible. Finalment veurem en el primer trimestre de l'any que ve la posada en marxa de l'Oficina per la Transició Energètica per les persones i les comunitats de propietaris, com ja fèiem fa unes setmanes també amb l'oficina que vam obrir per a les empreses i que està funcionant amb un gran
nivell d'èxit. Veurem també la instal·lació de les plaques fotovoltaiques a tots els equipaments de la ciutat, fent de Mataró un referent en la generació d'energia a través d'autoproducció solar, però a més, l'element diferencial veurem com aquesta producció verda també serveix per reduir la factura de la llum de famílies vulnerables amb la constitució de les primeres comunitats energètiques. I per últim, tot això no ens ha de deixar perdre de vista les inversions per assegurar la recuperació i la transformació econòmica de la nostra ciutat. L'alcalde s'hi ha referit a projectes emblemàtics que tenim en el marc del Tecnocampus, el Car City Lab, per posar en valor tot l'àmbit de l'economia de les cures, la incubadora de projectes 3D, o la pròpia incubadora en l'àmbit de projectes de mobilitat vinculat a Renfe, l'antena Tren Lab, que també veurà la llum en els propers mesos, però sense oblidar aquelles coses més del dia a dia, la millora del polígon Mata-Rocafonda, que l'altre dia explicàvem als empresaris, les millores que també farem... l'altre dia parlàvem del Pla d'Embuet, però en breu presentarem també les millores que farem al Mata-Rocafonda o les inversions que s'hi ha referit també l'alcalde per fer del nostre centre més atractiu, més accessible per les persones i amb major dinamització comercial amb el carrer Jontona, el carrer Sant Josep. En definitiva, mantenir l'aposta per una ciutat més cohesionada que posa el focus en les necessitats quotidianes, amb un govern que treballa per no deixar ningú enrere i que treballa també per millorar les condicions de vida i generar oportunitats per a tothom a la nostra ciutat. Gràcies.